menjarem un bufet lliure amb menjar saludable típic de cada continent. En el nostre restaurant hi treballarà gent indígena de cada continent. Nosaltres agafaríem a persones africanes, asiàtiques, d'aquí, etc. i els oferiríem poder treballar en el nostre restaurant. Aquestes persones treballarien en la secció del continent d'on provenen. Pensem que és una bona idea, ja que és una cosa bastant diferent als bufets lliures normals. És una idea innovadora i original, ja que els bufets lliures que hi ha actualment no criden massa l'atenció del públic, i vam pensar que era un